resta de la Mediterranean Challenge, o el que és el mateix, travessar les Balears de punta a punta, s'ha complicat per als cinc valents que el duen a terme. Ahir van sortir de Formentera cap a Eivissa, però la mala mà va impedir que completessin el trajecte entre la Pitiusa Nord i Mallorca. Aquest recorregut l'han fet en vaixell i han arribat al port d'Andratx des d'on han sortit en direcció a Port Adriano. L'arribada està prevista aproximadament per d'aquí una hora.